Bon dia a tots i a totes. Vaig explicar avui com podem fer la pauta Montessori si no tenim una llibreta de pauta Montessori. Amb un full podem fer-lo perfectament. Necessitem un regle o una cartolina que ens sirva per a fer les línies. En primer lloc farem la línia del mig, intentem fer-lo el més recte possible. I fem la línia del mig. Jo ho he fet en un rotulador. Podem fer-lo en un bolígraf per a quan els xiquets puguen escriure i esborrar tranquil·lament. Ara calculem, mireu. Mireu les ratlles de les línies del regle i així me guie. Una per aquí i una altra per aquí. Com podeu veure, tenim les del mig un poquet més oscures per a que vegeu perfectament per on han d'anar les lletres. Facilita també molt que li poseu a la part esquerra una fletxeta per a veure la direccionalitat de les lletres. Anem a començar amb les vocals. Mireu, la lletra A, per exemple, és con la k de Carmen, que jo he explicat, puja i baixa. I si fixeu que va per la línia que n'hi ha al mig. La és, toque la carretera i faig la lletra I. La I comença amb el número 1, gira i el puntet ha d'estar al mig de la carretera de dalt. La O, que podem fer així, simplement, o entren cap a dins i així. La U, igual que la I, comença amb el número 1, puja, toca una altra vegada i baixa. Vaig explicar ara les lletres que van totes pel mig de la carretera, que ni pugen ni baixen. Per exemple, la lletra K. La lletra V. La lletra M. És també, comença amb el número 1, puja muntanya, puja muntanya. La N, comença amb el número 1 i torna a pujar la muntanya. La R és des de dalt, recordeu, des de dalt, baixa, torna a pujar i gira un poquet. La S, la de Carmen, que queda al mig, i després li fem una panxa. La Ch, en valencià, és la X cap aquí i cap a l'altre costat. I la Z, de zebra, aprofite la carretera, baixa i gira. Recordeu que és molt important fer el traç adequadament i seguir la direccionalitat de les lletres.